Somos un salón muy comprometido con lo que es el medio ambiente, entonces ya como principio intentamos siempre reciclar lo máximo posible. Son 4 gestos muy simples y además sale mucho más rentable porque se saca mucho menos la basura. Por ejemplo, yo la anécdota que tengo muy importante es el tubo de tinte, ¿dónde lo tiro? Porque claro, fuera sí que es como tetrabric aluminio, però realmente lo de dentro és químico. Doncs mira, els pots de tint que comentaves, si tenen aquest simbolet de les dues fletxetes que s'entrellacen entre si, aquest símbol és lo de Coembes, i realment això vol dir que tu pots tirar el contenidor corresponent. En aquest cas, com que és un envàs, ho pots tirar al contenidor d'envasos. I que sigui laca, si busquem, té el símbol també, per tant l'hauríem de tirar dins d'envasos. Però important, a les laques i els aerosols, el que és molt interessant o molt important és que estiguin el més buides possible, perquè no tinguin càrrega de gas i així és més fàcil de gestionar posteriorment.